Canviem de dieta, just el que han fet més de 600 infants de primària de Sant Vicenç de Castellet. Aquí la campanya Marató Residu Zero ha servit perquè els nens i nenes millorin els seus hàbits alimentaris a l'hora d'esmorzar i perquè les tres escoles del poble hagin reduït els seus residus. En Sergi Lladó, de Canal Transit Central, ha anat a aprendre d'ells. Mira, Sergi, amb aquest paper d'alumini no, amb aquesta roba, bossa de roba, que és més sostenible. Doa, què és el primer que veu fer a la campanya Marató Residu Zero? Primer vam fer guardar els residus aquí una setmana per veure quants residus fèiem. Per calcular aquesta quantitat. I després, com us van educar? Es van fer uns tallers i ens van ensenyar com eren els... com fer l'esmorzar saludable i sostenible. Montse, i en els tallers què és el que expliqueu? Mira, amb els tallers anem traient els diferents materials amb els que porten l'esmorzar i mirem si és bo o dolent tant pel medi ambient com per la salut. Per tant, nois, on hem de posar aquí l'aigua? El dit amunt o el dit avall? Avall! I ara toca saber on va el suc. On diríeu que va el suc? És bo, és dolent, dit amunt, dit avall? També. Dit avall, és un mal residu. Una altra cosa és que sigui saludable o no, i aquí també mirem la dieta, eh, Fina? Aquí també entrem, i entrem molt, perquè realment el que guanya més d'aquest aliment és el sucre. Evidentment, no és el que desitgem. Quin seria l'aliment ideal per beure? L'aigua. I com la transportarem? En cantimplora. Nil, des de quan fa que portes l'aigua en cantimplora? Des de principis de curs. I per què l'hem de dur en cantimplora i no embotellada? Perquè contamina més embotellada. Per esmorzar veig molts entrepans. És super saludable l'entrepà, correcte. Sí. Per tant, punt a favor, però clar, veig tres entrepans però un paper de plata. Això ja no és tan correcte, eh? I què hem de fer? Com ho hem de millorar, això, Iker? Pues portant una bosseta d'aquestes. Com aquestes que els hi heu donat als nens? Exacte, els vam donar al taller anterior perquè tots ja poguessin posar els entrepans o els fruits secs o la fruita dins d'aquestes bossetes que es poden rentar i així ja no generem tants residus. Nois i noies, quin d'aquests aliments és el menys sostenible i menys saludable? El dono. Perquè l'embolcall no és correcte, porta plàstic, amb la qual genera residus, i perquè el contingut, que és el donut, és molt, molt elevat en greix, greix, a més, saturat, que no ens convé gens ni mica. Millor una peça de fruita com la que porta el Javed. Des de quan fa que portes fruita i per què? Des de fa molt temps i perquè tinc una fruiteria que treballen els meus pares. Doncs mira, millor que millor, tots hem d'anar a la fruiteria del Javed a buscar fruita per esmorzar. Sergi, això és per tu. Molt bé, doncs, mama, ho tenim present per l'entrepà de demà.